tants a massa fan diners com morts a casa. Els anys són pitjor que els passats i a bancs i han marxat els sants. Estan divulgant la crisi, el món juga a prop del precipici, però per cada llop amb pell de xai no hi haurà judici. Qui té la culpa de tot serà culpable en la solució. Qui té la culpa de tot és qui ha de suportar la pressió. S'han de pagar plats trencats i trobar els camins tancats entre horitzons humans que entonin càlides veritats. No hi ha terres promeses si no hi ha plats a les taules. No hi ha aules, no hi ha paraules i armes disparen alarmes, però tindrem l'esperança entre paisatges i ferralla. En serà l'alternança entre la bondat i la batalla. Es treballa massa i no s'està mai a casa, enllaunats com sardines, i això no ens fa gràcia. La sirena xiula i no ens arriba res al cap, caminant en fila i tots al mateix forat. Molt sovint massa pressa, sols persones, paraules, sempre queda vida per tota la raça. Ves pujant el volum, que la cançó no s'ha acabat, saltant amunt, saltant avall, i res no ens farà parar. En la boca del infierno sorteando su retén, 40 grados en invierno en el andén, soy un rehén más entre 100 de los que tienen la sartén por el mango. Salgo entre miradas de desdén y me remango antes de nadar en el fango. Fuera veo un caos de drogas y suciedad, hasta andar es una púa en esta ciudad. Entre sin máscara hasta cámaras de gas y me falta el aire, nadie me invitó a este baile de corbata. Me delata mi actitud, voy por callejones sin luz, me da repelú. Ves cómo escondéis la cabeza como un avestruz. Yo veo la cara y la cruz de esto que llamáis avance, y para ser honestos el balance es más que funesto, y deja que me lancen. Mientras no me alcancen seguiré viviendo con lo opuesto, buscándome en los gestos y en los textos.